L'Ajuntament del Castell ha inaugurat oficialment l'ampliació de l'Escoleta Municipal, un projecte que suma 3 noves aules al centre i que referma l'aposta del municipi per l'educació infantil de 0 a 3 anys i el suport a la conciliació familiar. L'acte institucional ha comptat amb la presència d'Alexandra Marquès, directora territorial de la Conselleria d'Educació de Menorca, i Esbalda del Castell, Lluís Camps. Ambdós han estat acompanyats per regidor d'Educació, Miquel Alsina, així com per altres membres de la corporació local, la directora del centre, l'equip d'educadores i representants de la comunitat educativa. Després dels parlaments, s'ha celebrat una jornada de portes obertes. A més de les noves aules, que permetran oferir 37 noves places públiques per al curs 2026-2027, l'edifici ha rebut una reforma integral que inclou pintura exterior, renovació de veles exteriors i restauració del logotip de la façana, nou mobiliari per al menjador i millores a la sala de psicomotricitat. El projecte ha suposat una inversió total de 742.500 euros finançats de forma conjunta pel programa europeu Next Generation, el Consell Insular de Menorca i la pròpia aportació de l'Ajuntament del Castell. Amb aquesta intervenció, el consistori consolida la seva política de gratuïtat educativa en tota l'etapa de 0 a 3, garantint una educació pública de qualitat i accessible per tot el poble.